tracta de dotar a tot el Baix Llobregat d'una mobilitat sostenible. Es tracta d'un eix vertebrador que va des de Cornellà fins a Castelldefels i a tot el llarg fem un carril bici i un carril d'autobús dedicats exclusivament per autobusos, excepte en trens puntuals que per les circumstàncies, les preexistències no és possible. Passem de tenir una carretera on es barreixen els cotxes, els autobusos, amb dificultats per aparcar, amb dificultats per anar en bicicleta, i passarem a tenir un espai on estarà regulat tant l'autobús, el transport públic tindrà prioritat i per tant estarà segregat, i a més ens permet també una via en bicicleta pràcticament des de Cornellà a Castelldefels. Estem fent aquesta diagonal del Delta, no? Aquest espai per anar de municipi a municipi amb transport públic, amb molta comoditat i més rapidesa.